nostre esdeveniment és la il·lustració. La il·lustració és un moviment cultural i intel·lectual que va ser primordialment europeu i va néixer a medida del segle XVIII fins als primers anys del segle XIX. Va ser cautivo en Inglaterra, en França i Alemanya. Un del carmat dramàtic va ser la Revolució Francesa. Es va denominar d'aquest mode per la seva declarada finalitat de d'inspirar en les tiniebles de la humanitat, mediant les llums del coneixement i la raó. El segle XVIII és conegut per aquest motiu com el segle de les llums i del coneixement en l'assentament en la fe en el progrés. Els pensadors de la il·lustració van sostenir que el coneixement humà va poder combatir la superfície i la tirania per construir un món millor. La il·lustració va tenir influència en els aspectes econòmics, científics i polítics. També es va expandir a una part de l'aristotèlica. Así va ser com van reunir i realitzar en casa de la gent adinerada o aristòcrates en les que van intel·lectuals i polítics a fi d'exponer i debatir cerca de la política o literatura.